Ells a Copenhague, a primera hora de la tarda, dient que molt aviat hi haurà nou govern i obrint una porta a la negociació. Ell ha parlat de de negociació. Senyor Millo, bona nit i bona hora. Molt bona nit, moltes gràcies. gràcies per ser avui tal dia. A vosaltres per convidar-me. Carles Puigdemont serà president d'aquí a 15 dies si el vota al Parlament de Catalunya? Carles Puigdemont ha arribat al final del seu trajecte. Ell, ell sap perfectament que no està en condicions de tornar a ser president de la Generalitat de Catalunya ho sap, i malgrat tot doncs està organitzant tot aquest espectacle que veiem cada dia, que jo penso que hi ha ja molta gent que està cansada, perquè el que vol, jo crec, una gran majoria de catalans és que finalment recuperem la normalitat, recuperem l'estabilitat, tinguem un nou govern de la Generalitat amb persones que no estiguin afectades per cap procés judicial i que es preocupin dels interessos que tenim els catalans i les catalanes. Per tant, no ho serà, no perquè ho digui jo, no ho serà perquè la situació legal no li permet i perquè ell mateix ha dit que no vindrà a la investidura però es van fer eleccions precisament per tot això uh -huh. i resulta que ell és l'únic que en aquests moments pot sumar els vots necessaris per, per ser president de la Generalitat. Ningú més ho pot fer. Jo no ho veig així. Jo discrepo d'aquesta afirmació. Doncs llavors, per què Roger Torrent, com a president del Parlament, el proposa com a candidat? Aquesta és, és una bona candidat? pregunta per fer-li al senyor Torrent, no? Sí, sí, i sí. li han fet, i ha jo... dit que era l'únic que podia aglutinar aquesta majoria. Sí, però fixi's, el, el senyor Torrent, el president de, del Parlament en aquests moments, que és una persona que té una gran oportunitat en aquests junts a les seves mans i que espero que no la desaprofiti per restaurar la normalitat, la legalitat, l'Estatut, la Constitució... I per tant, i garantir que hi hagi a Catalunya un govern nou, legal, que es dediqui a governar Catalunya, que és el que Catalunya necessita, i que és per això que hem convocat eleccions. Eh, ell podria perfectament haver escoltat els us parlamentaris i haver-los doncs, intentat fer reflexionar com a president del Parlament, perquè la seva obligació en aquests moments és aconseguir que hi hagi un president i un govern, un president del govern i un govern, hagués pogut dir, escolteu, és que la persona que m'esteu proposant ja sabeu que no vindrà, perquè ja ens ho ha dit el senyor Puigdemont ja ha dit que no vindrà al Parlament de Catalunya, ha enviat inclús una petició de delegació de vot. Per tant, ja sabem que el senyor Puigdemont no vindrà. Com que no vindrà i no es pot fer la investidura, el debat d'investidura d'un president que no està present, per tant, jo crec que és una persona que ja ell mateix s'ha autodescartat. I el president del Parlament jo crec que hauria hagut de fer un esforç per intentar eh, doncs, consensuar un altre nom, el d'una persona que sigui diputat, electe, que estigui en el Parlament de Catalunya. Millor si és una persona que no estigui afectada per cap causa judicial, perquè això garanteix molta tranquil·litat i estabilitat, i proposar-lo. Això fins al dia d'avui no ha estat possible, i jo confio que d'aquí fins al dia que s'assenyali per la investidura, per al debat, que encara no el coneixem la data, però que hi ha un termini màxim, que és el 31 d'aquest mes, de gener, doncs que sigui possible trobar el, el nom d'un candidat que pugui doncs, tenir els vots necessaris per tirar endavant la investidura. D'acord. Demà a la mesa del, del Parlament de Catalunya, començarà a analitzar si permet o no que els diputats que són a l'estranger en aquests moments sí. eh, puguin votar. Eh, en paral·lel, avui mateix s'ha designat Carles Puigdemont com a candidat, uh -huh. però això no serà oficial fins que no es publiqui el diari oficial de la Generalitat, que entenem que podria ser demà, també. Això ja ho impugnaran o ja s'intentarà eh, frenar aquesta possible candidatura a través del govern espanyol, a través del Tribunal Constitucional. Mariano Rajoy l'hem sentit parlar durant molts dies eh, d'aquesta via, d'aquesta clau per frenar-ho tot. Jo crec que no ens, no ens podem precipitar, i jo no puc fer-ho més a més, perquè tampoc depèn estrictament directament de mi. Aquí doncs, hi ha els advocats de l'Estat que, que estudien, que analitzen els diferents procediments, però sí que hi ha una posició molt clara del, del govern espanyol. El govern d'Espanya no ha fet tot el que ha fet perquè ara tornem a començar altra vegada i ens tornem a posar en el fang a vegada i posem a vegada Catalunya en una situació sense sortida. No ho hem fet per això. Vull recordar precisament que l'objectiu principal de l'aplicació de les mesures emparades amb l'article 155 de la Constitució eren, en primer lloc, restaurar l'ordre constitucional i estatutari, cosa que ja està aconseguida, defensar els drets i llibertats de tots els catalans, que estan garantits en l'Estatut i en la Constitució, que havia estat liquidat per al Parlament de Catalunya i que s'havia vulnerat també per la convocatòria d'un referèndum il·legal i la declaració de la independència il·legal per part de l'anterior govern i el Parlament, i, finalment, protegir les institucions de l'autogovern de Catalunya. Com es fa això? Convocar unes eleccions. Per què? Per restaurar l'ordre, tenir un nou Parlament que acati la legalitat democràtica vigent i un nou govern que també ho faci. Per tant, tot el que succeeixi a partir d'ara, des del moment en què el senyor president del Parlament, que sap que ha proposat un nom que no és viable, fins al dia en què es produeixi el debat d'investidura, el que vagi passant doncs, anirà provocant doncs, les reaccions que siguin necessàries i oportunes. No? Jo no li puc anticipar, però el sí que li puc garantir és que el govern espanyol, òbviament, vetllarà perquè es respecti la legalitat democràtica vigent. Crec que això és el que se li pot exigir a un govern, i és això el que jo crec que la gran majoria dels catalans desitgen. Vostè ha tret el 155, amb aquest discurs que li hem sentit moltes vegades. Al president del Parlament li hem demanat que li fes una pregunta, i ha anat precisament en aquesta línia de demanar-li el 155, quan? Una apel·lació al govern de l'estat espanyol a seure, a parlar, a dialogar i a plantejar com ho fem per resoldre políticament la situació de normalitat democràtica que viu el Parlament de Catalunya i que viu el govern de la Generalitat de Catalunya. A mi em sembla que el president del govern espanyol, el senyor Mariano Rajoy, hauria de poder parlar amb mi de com resolem políticament aquesta situació. Com es resol? Per què avui Moncloa ha tancat la porta directament a reunir-se amb el nou president del Parlament de Catalunya? Bé, jo crec que és important adonar-se'n, i jo crec que és molt clar, no?, que estem, ara en aquests moments, estem posats en un camí que ens ha de portar necessàriament a la constitució d'un nou govern, que això automàticament aixecar la vigència de l'article 155, és automàtic, és una pregunta que em fan cada dia, és automàtic, l'article 155, la seva aplicació, s'acaba el dia que es constitueix el nou govern de la Generalitat. Molt bé. Estem en el bon camí si tothom compleix amb la legalitat democràtica vigent, que és el que pretenem, i és el que dona estabilitat a un país. No? Però, però aquesta oferta de diàleg que fa... L'oferta de diàleg, estem en el bon camí per poder arribar al punt. És a dir, el govern de la Generalitat va trencar va trencar les seves relacions amb el govern d'Espanya, de, va trencar amb la legalitat vigent... va estem trenc... parlant del president del Parlament Molt bé. de Catalunya. El nou president del Parlament de Catalunya, ara estem a l'inici d'una nova etapa que precisament en el marc de l'aplicació de les mesures del 155 és totalment eh, nova, perquè fins, que, fins ara no havíem tingut el Parlament plenament vigent des del dia de l'aplicació del 155, que és el 27 d'octubre de l'any passat. Ara tenim en vigència del 155 un Parlament elegit i constituït. Aquest és un pas endavant, positiu. Quin és el següent pas? Elegir un president d'acord amb la legalitat. I el següent, un nou govern. A partir d'aquest moment ja podem començar a dialogar, a negociar, a buscar solucions en el marc de la legalitat, que és el que la majoria dels catalans ens estan demanant. No? El que no s'entén i cada dia s'entén menys és que sent tan clar el camí que hem de seguir per arribar al punt on tots volem arribar, que és garantir la governabilitat i que s'acabi aquesta situació d'excepcionalitat del 155, perquè una situació excepcional el que cal és acabar amb ella quan abans millor, no? però fer-ho eh, democràticament. Alguns van interpretar que això del 155 era per prohibir l'independentisme, no, no és per prohibir-lo, és per obligar-lo a complir amb la legalitat democràtica vigent. I això ara mateix estem a punt de consell. Només cal un petit detall, que no és menor, i és que el candidat a president de la Generalitat sigui una persona que pugui ser-ho, que pugui fer aquesta funció, que estigui aquí, que es pugui presentar que es pugui debatre, que puguin els grups d'oposició de debatre amb ell, i que no tingui deutes pendents amb la justícia, perquè, si no, doncs serà impossible de poder entrar en aquesta nova etapa de normalitat que ens permet, com molt bé diu el president del Parlament, i em sembla molt bé, en aquesta nova fase de restablir la relació normal que el govern de la Generalitat ha de tenir amb el govern d'Espanya, diàleg, negociació i recerca de solucions per millorar la qualitat de vida dels catalans, que en definitiva és el que ens hauria de preocupar a tots. Com pot ser que a vostè li hem sentit Dir que, que hi va haver problemes l'1 d'octubre, i que eh, el ministre de l'Interior, quan va al, al Senat la setmana passada a donar explicacions, torni a parlar de proporcionalitat, que tregui pit de la feina i de les castanyes de la policia espanyola en, en aquell referèndum. S'entén molt bé. Eh, jo vaig viure la jornada aquella, eh, la vaig viure, eh, vaig patir tot el que va passar, com tothom ho va patir, perquè, clar, eh, ningú hagués volgut que doncs, eh, cap persona pogués eh, doncs, resultar, ni una sola persona pogués uh -huh. resultar doncs, aquell dia doncs, ferida per cap motiu. No? Eh, el problema que hi havia, i crec que, que és el que ha explicat el ministre... Però per què vostè ministra... diu que hi ha hagut un problema i de cop i volta veiem Zoido que en treu pit d'aquesta no, no, manera? No, que jo crec que compartim la mateixa idea sobre el mateix problema. El problema és que aquí un jutge, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, ens diu 4 dies abans de l'1 d'octubre, ens diu que aquell referèndum no es pot celebrar, que és il·legal, demana que els col·legis electorals estiguin tancats, demana, a més a més, que si algun col·legi estigués obert, la policia judicial entri, agafi el material electoral i se l'emporti. I tot això li encarrega a tres cossos policials, els Mossos, la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. I com que hi ha tres cossos actuats que són d'administracions diferents, demana que el, que el Gabinet de Coordinació de la Secretaria d'Estat de Seguretat coordini aquest operatiu. quan això es posa en marxa, doncs, tenint en compte que hi havia 2.315 col·legis oberts, doncs, en alguns llocs es va poder fer aquesta feina perfectament sense incidències, i amb un nombre determinat de llocs, en lloc d'estar doncs, allà ja les, les persones doncs, eh, anant a votar, que és el que se suposa que feien, doncs es van eh, organitzar grups de manera tumultuosa que el que feien era impedir l'entrada dels agents, això ho hem vist tots en les imatges, o quan ja estaven a dintre impedir la seva eh, sortida. No? Això va provocar però això que... Però, però això va passar tot el dia. Al matí hi havia hagut les castanyes i a l'una o es l'ordre de Però això va passar en uns determinats llocs només. Eh? No, no va passar a tot arreu. Mm -hmm. va passar... I tothom ha vist els missatges les crides que es feien, i allà, doncs, eh, sabem que era un acte que no es podia celebrar, que quatre dies abans, amb la Junta de Seguretat, li vam demanar al president Puigdemont que la desconvoqués, perquè la convocava eh, el govern, no? Certo. Li vam demanar, escolta, desconvoca això, perquè això no es pot fer, hi ha un autojudicial que diu que no es pot fer, i ho hem tot tots fer possible. I els mateixos, el mateix llavors conseller i el mateix llavors major, eh, doncs ens va escolta, no us preocupeu, ja ens en ocuparem nosaltres, no patiu que el diumenge al dematí primera hora els col·legis estaran tancats. Bé, això no va ser així, i per tant llavors es va actuar d'aquella manera. I això va provocar que en alguns llocs hi haguessin uns, estil, uns incidents que va provocar l'ús de la força en alguns llocs per poder entrar o per poder sortir, insisteixo, i allà es van produir circumstàncies molt dures eh, de situacions en les que els agents havien de complir amb la l'ordre judicial, era la seva obligació, i es trobaven en una situació on hi havia doncs, allà de tot. No? Alguns grups organitzats per inclús agredir els propis policies, això ho hem vist, i altres que no, que estaven allà pacíficament perquè els hi havien dit que podien anar a votar que no passava res. No? Per tant, això és una anomalia que es va produir aquell dia i que jo crec que té uns responsables, que són els que sabem que això no es podia fer, van estar animant a la gent i cridant a la gent tot el dia perquè hi anessin. No? Jo crec que això va ser doncs, un, un, un dia, doncs, evidentment, que jo el que lamento és que algunes persones ens sortissin ferides, perquè no era voluntat de ningú, això. Ara bé, I, crec i que només hi, ha respons... només hi ha un responsable, eh? que és aquell que sabem que hi ha un jutge, hi ha un autojudicial del Tribunal Superjudicial de Catalunya que diu que això no es pot fer i que demana a la policia judicial que entri, agafi el material i que hi hagi alguns grups de persones, alguns col·legis determinats, que no van a votar, sinó que queden a anar a defensar les urnes, per tant, a impedir que la policia judicial faci la feina. No? I crec que això és el que va explicar molt bé el ministre amb una compareixença de cinc hores. Jo convido a llegir-la, perquè crec que ja hi ha detalls també molt interessants. Es, es, molt es parla de notícies falses, de fake news, i hi ha imatges falses d'aquell dia? Sí, hi ha imatges falses. Eh, jo mateix va ser víctima d'un tuit d'un Twitter, d'un periodista, d'un humorista, millor dit, d'un humorista que treballa habitualment a TV3, i va posar una imatge, un tuit, on deia «Millor no podràs passejar mai més tranquil per Catalunya», això té una interpretació, no? I llavors hi havia una imatge d'una cara d'una noia sagnant. Jo quan vaig veure aquella imatge vaig pensar, ostres, i em vaig interessar per saber qui era aquella noia. Es va investigar i era una noia que havia estat eh, ferida per una càrrega policial dels Mossos d'Esquadra a l'any 2012 amb una càrrega de l'11M, no? Eh, bueno, eh, com aquesta d'altres, no? I, I imatges que vam veure que no eren d'aquell dia, o persones que deien coses que després elles mateixes ho han rectificat, i bueno, eh, altres que són reals, eh? no, no estic dient que no n'hi hagi de reals, n'hi ha de reals. Però jo crec que és un dia que haurem de passar pàgina i oblidar-lo, no? Malgrat, evidentment, tenint en compte que hi ha denúncies tramitades i que aquestes denúncies s'hauran doncs, de resoldre, evidentment, eh? evidentment. Però crec que jo no deixaré mai mai de dir, malgrat tot, que hi havia un responsable de que això no passés, i era precisament el president del govern de la Generalitat, que és qui va convocar el referèndum, l'hagués pogut desconvocar i no ho va fer. Una última pregunta. Um, sap que en cercles polítics s'apunta a la possibilitat que Xavier García Albiol eh, dimiteixi com a president del, del PP català. Vostè en vol ser el seu successor, el seu relleu? No m'ho he plantejat mai. No? No, no, no. no m'ho he plantejat i crec que és un, és un debat que encara no tenim. Mm, com vostè sap, jo formo part de l'executiva, també, del Partit Popular Català, i en aquests moments doncs, estem encara en la fase d'anàlisi, i de reflexió sobre el conjunt de causes que han portat aquest resultat eh, dolent. No? I si Mariano Rajoy li demana? Perquè a vostè se li va demanar que es posés al capdavant de la delegació del govern espanyol a Catalunya deixant de ser diputat del Parlament. Jo ara mateix la meva feina és fer fer de delegat del govern espanyol, porto un any fent aquesta feina, intento fer-ho el millor que puc, i, i mentre no se'm retiri la confiança seguiré fent això. Senyor Milló, gràcies, fins aviat. Gràcies a vosaltres. Enric Millor, delegat del govern espanyol a Catalunya. Una pausa, ara tornem. Gràcies.